ballant el cel, preciosos cossos despullats travessen la nit de Moscou, deixant enrere pors, vergonyes i allò que els pecadors de veritat diuen morar. Han begut el vi enverinat, han mort per un instant i han ressuscitat. I continuem avançant entre la neu i el gel en esta nit esquimal de Territori Sonor i esperem que estigueu despertes i desperts perquè a esta caminata musical encara li queden quilòmetres. La velocitat fa que es destinyen les llums de la ciutat. No hi ha peatges ni camins marcats, no hi ha senyals. I ens queda molt gràcies a bandes com la que sentim de fons, Irene Herreras, que no paren de crear. No paren de crear. Manuela, parlem del grup Mans de Destral i els Oratges Canviants, el primer disc homònim dels quals vam conèixer a finals de l'any passat i que obri amb este tema que sentim de fons, la cançó El Mestre i Margarida. Una cançó preciosa, El Mestre i Margarida. Vos recomanem, si no l'heu llegit també, el llibre de l'escriptor Mikhail Bulgakov, perquè és una obra literària meravellosa la que han triat Mans de Destral per presentar-se musicalment davant del món i després de la presentació continuem fent cançons. Fins la data del seu disc ha tingut molt bona acollida i ara presenten novetats perquè la banda s'ha envoltat de seguidors i seguidores per a fer realitat el seu nou videoclip. I com que volem saber com ha quedat, el que hem de fer és saludar immediatament Manel, ànima de Mans de Destral, Manel Vilar, ens escolta a l'altra banda de la línia. Molt bona nit, com estàs? Bona nit, Manuela, Irene, com Hola, esteu? Manel, Gràcies molt per bona convidar-nos. Nosaltres encantades de saber que eixa crida que vau fer demanant la col·laboració dels i les vostres seguidores per fer realitat el videoclip del vals del moment perdut és una realitat perquè així molt bé. Com va sorgir esta idea, Manel? Doncs mira, és que el 2021 ha començat un poquet estrany, perquè mira, el concert de Viena estava molt deslluït, no hi havia públic. Després ja ara ni fan salts d'esquí que feien en la tele ni res d'això. I aleshores van dir, això no pot ser, no ho podem tolerar. Volem fer un vals com Déu mana i intentant ballar-lo, però jo què sé, somrient, fent situacions originals, creatives. I res, vam fer una crida, però que el videoclip encara no s'ha tancat, perquè estem a meitat. Aleshores, Manel Villar, Mans de Destral, aprofita esta altaveu per a fer una crida. Sí, hem penjat un vídeo que està fins a la meitat muntat, on teniu experiències com, per exemple, la d'un llaurador ballant amb el rastrell, ell sol, el vals, o uns esquiadors sense neu ballant també. També teniu un Darth Vader i moltes altres situacions molt curioses i la meitat del videoclip falta per acabar, o sigui que si vos animeu, vosaltres incloses, podeu fer alguna situació d'aquestes i ballar el vals dels moments perduts. Alguna cosa farem, però encara no sabem quina. Pensarem. Manel, tots estos amics, amigues, seguidors, seguidores que ja formen part del vídeo del vals del moment perdut, els vau donar alguna indicació? També aprofitem per a que la gent que vulgui sumar-s'hi en un futur, poden ballar com cadascú vulga, cal recrear el vals, què hem de fer? A veure, instruccions d'IKEA, et poses la cançó, busques una situació original, una disfressa, si pot ser un marc incomparable també, perquè, no ho sé, s'agraeix veure exteriors, un lloc bonic del teu poble, un lloc curiós, o si no en el menjador de ta casa, te poses la cançoneta, somrius, i et deixes emportar. I balles. I ja està. Amb Mans de Destral. Ens pareix un bon plan. La qüestió és que és una cançoneta que sí que parla... Per exemple, la idea va sorgir d'un conte matemàtic, és a dir, quants batecs del cor
ha deixat de marcar el cor per aquesta situació en la que estem. Si ens haguérem emocionat, si ens haguérem retrobat amb els nostres, si poguérem abraçar, quants batecs del cor hauríem marcat de més. Però a partir d'ahir el que ens va eixir és una cançó superpositiva, que quan estàs escoltant-la, i la gent ens ho diu, és molt ballable i te posa de superbon rotllo. A partir d'ahir hem de començar a mirar al futur, no a mirar el que ens està passant, que ja en pensem massa d'això. Un missatge molt poderós que ens agrada i ho té tot, matemàtiques, literatura, ball, ritme, no falta res. I un somriure, Manuela, que és el que hem de posar quan escoltem este nou tema de Mans de Destral, este vals del moment perdut. Manel, ja sabem que ens hem de gravar a casa, a l'exterior, d'arreu de les comarques valencianes, posem el tema, li donem al play, ens gravem ballant, somrient i divertint-nos, però una vegada ja tenim el vídeo, on l'enviem? Ens el podeu enviar a mansdedestral@gmail.com. I l'enviem en horitzontal, el gravem en vertical? Horitzontal, sí, nosaltres som antics, és a dir, jo què sé, tenim una edat. Això del vertical ja sé que és molt TikTok, però nosaltres encara estem en l'horitzontal, ja arribarem, som un grup malei. Sou un grup vintage i futurista a la vegada, que això ens agrada. Vals dels moments perduts, Manel, forma part de nou material que presentareu este 2021, acompanyat també de material audiovisual, o en quin moment s'encaixa dins de la història de Mans de Destral i els oratges canviants? Doncs s'encaixa en un moment, jo crec que, clar, nosaltres havíem fet formació, perquè sabeu que primer fou el disc i després fou la banda. Hem trobat un grup de gent que aprofita per a saludar, Carme Laguarda, Nico Manzano, José Miguel Villar, Enric, Marina Porta, un grup de genteta que ens volem molt i ens ho passem fantàstic, és el més important per a començar el camí, continuar. I clar, la pandèmia ens ha agafat. Sí que és veritat que tenim molt de material, però ens agradaria poder ajuntar-nos més seguit per a traure el material ja per a un segon disc i no tardarà molt, però bé, de moment estem ballant i això és molt important. I nosaltres, amb vosaltres, Manel Villar, Mans de Destral i els oratges canviants, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos esta nit i demanem als i les oients que en estos moments apunten mansdedestral@gmail.com perquè vos posarem el tema sencer per a que vos inspireu amb este vals dels moments perduts i envieu el vostre vídeo i en formareu part, passareu a la història musical valenciana. Gràcies, Manel, bona nit. Seguiu-nos per xarxes, adeu, bona nit. Sempre. Adeu, Manel. Milers de batecs hagués marcat el cor de més. Mil abraçades que vam imaginar i que mai no vam poder donar. Tota la immensitat de les serres i oceans que se'ns va negar els ulls, tots els moments furtats, tots els tenim ben apuntats. No ens n'oblidem de cap, que el destí es prepara que amb nosaltres no podrà. Tot el que es veu només si tanquem els ulls. És que no veus les llums, seguís els senyals. La cercavila que ens ha de guiar per arribar com cal a la festa final, on tot allò que hem ajornat ens haurà de ser tornat el nostre cel particular, un que serà de ben real. Estàs a Territori Sonor. Para l'orella i disfruta.